pel que fa a la porteria. Moltes faltes i moltes interrupcions han fet que en el temps de descans els dos equips se n'anassin sense marcar. Ja a la segona meitat, la tònica ha estat la mateixa, però l'expulsió de Miquel Ripoll per part de l'Atlètic Balears, al minut 85, ha marcat els darrers minuts, com així ho ha reconegut el mateix Nico López en acabar el partit. Però bé, un empat, que després de l'expulsió, que no sé què ha vist Xavi per expulsar, per tal-se d'una altra gent en Ripoll, si ells haguessin sabut jugar un poc més, molt bé si un poc guanyat, perquè han tingut una ocasió claríssima per marcar molts. Hem de continuar fent feina i bueno, jo crec que quan recuperem els jugadors lesionats i que donen fitxatges que ens poden aportar molt, poden donar una sensació més bona, però encara que no estic content